Hola, sóc la Nuno Rosselló Esnòvar, autora de Cos d'aigua. Actualment faig segon de batxillerat i Cos d'aigua és una obra que trata sobre les aventures que viu una cala quan va des de Síria fins a Europa i s'embarca amb les seves companyes i companys i se veuen les diferències entre el rol de la dona en els dos països, l'amor, etc. i lo diferents o lo iguals que podem arribar a ser i la poca importància que té de on venim i on anem i la gran importància que té ser nosaltres mateixes. No sé què és l'amor. No m'importa tampoc. Tu ets un d'aquests que va dient que la nostra religió ens oprimeix. Vos duen enganats. Em sap greu dir-te que per gran part de la societat no sou benvinguts i per això heu de quedar a un campament durant un temps i sol·licitar un permís. Com pot ser que una part del món la gent vagi pel carrer sense por? Que les dones vagin totes soles? I a més, prenguin decisions. I facin feines. Podem llegir, estudiar, aprendre. Podem ser iguals, però quina és la raó que ens fa diferents? Per ventura, Déu sabia el poder que tenien les dones i sabia que érem igual que els homes i va crear la religió per crear por i odi cap a les dones. I ell, va morir, per mi, i jo vaig salvar-me. L'amor em va portar a aquest món. I pot ser, això és l'única cosa que es necessiti. Tenir algú, que tothom tingui algú, que l'estimi i a qui estimar. Algú per al qual valgui la pena viure. Així ningú seria més que ningú. I tots seríem els primers interessats en ser iguals. Estic supercontenta amb l'experiència que hem viscut. És una pena que no ho hem pogut representar, però el manco hem pogut viure tot el que hem fet fins ara, tot el procés, i realment ha estat preciós.